I la família Ferrer voldria donar-los la benvinguda. Senyora Ana Maria Ferrer, si vol aixecar, sisplau. I diu, l'hem cagat, perquè... Moltíssimes gràcies. Expliqui una miqueta, Cara, com és que té aquest poder de convocatòria i què pretén amb aquest sopar? Bé, el primer que pretén primer és donar les gràcies a tots els que sou aquí avui, al grup Ferrer, i avui som aquí perquè nosaltres creiem que la millor manera de construir un país és acostar-se als nens. I tenim el programa Invulnerables, conjuntament amb el suport de l'obra social La Caixa, i treballem perquè els nens puguin ser nens. I us agraïm que estigueu aquí per ajudar-nos a que els nens siguin nens, que puguin jugar en igualtat de condició que tots. I estem aquí perquè no podem suportar que hi hagi 280.000 nens a Catalunya que estiguen en risc d'exclusió social. Per tant, jo us demano que aquesta nit, dos coses, a més de que heu vingut i que col·laboreu amb el projecte, que aquesta nit utilitzeu el hashtag sopar, hashtag invulnerables, perquè tothom sàpiga que aquí hi ha un grup de gent que s'està mobilitzant per la infància i que expliqueu a la gent que nosaltres ens mobilitzem i que farem tot el possible perquè aquest país sigui gran, perquè apostem pels nens, que el nostre país té futur perquè té el present i el present són ells. Per tant, moltes gràcies per creure en els invulnerables, gràcies al grup Ferrer, gràcies a l'obra social La Caixa per apostar per aquest programa i a tots vosaltres per fer que el projecte creixi. Aneu-vos acostant cap aquí. Moltes gràcies a tota l'organització, aquest sopar, amb aquest fi tan bonic, perquè no hi ha res més bonic que donar una oportunitat a aquells que no en tenen normalment. Tots aquí, la majoria, tots crec que som molt afortunats i poder donar aquest cop de mà és... Que passeu molt bona nit. Gràcies per ser aquí.
Moltes gràcies, Bios Bardos. No sé què porta una persona a un dia a la seva vida i tocaré la gaita. Té molt mèrit, És espectacular veure-los en directe. Nosaltres som l'equip de la segona hora, un programa de ràdio que es feia, ara encara es fa, però... I és un plaer compartir amb vosaltres aquesta nit del sopar. Hem estat sopant de meravella aquest menú que ens han preparat al restaurant Sumoll i ara mateix és amb nosaltres la impulsora d'aquest acte, Sor Lucía Caram. Bona nit, com estem? Bona nit, moltíssimes gràcies, gràcies a tots que esteu aquí per haver ajudat a fer possible aquest somni. Gracias a todos y a todas, menos a los corruptos. Si hay algún corrupto, por favor que se vaya ahora mismo. Estem intentant netejar la ciutat, el planeta, Catalunya, de corruptes i sobretot de pobresa infantil. Per això estem aquí. Per intentar que no hi hagi ningú nen, ninguna nena que se quede, sobre todo, sin televisión para poder ver a Dios, o sea, Messi. Por eso, que lo que queremos hoy es recaudar diners perquè tots els nens puguin veure una retransmissió del Barça, que és el més important, que poden fer la vida després d'estudiar, evidentment, i altra cosa. Després d'això, volia donar la gràcia i un fort aplaudiment que creo que no se lo han hecho lo que se merecían. Bio Bardo, por favor, un aplaudiment. Muchísimas gracias. Sou molt bona gent. Hoy que está la mujer de... Vamos a hacerle un guiño a la Chantal Chapina. Dicho esto, procederemos con la segunda hora, ¿sí? Sí. Para que sigan. Habrá concurso, no sé si tú te has comprado un bolletí, ¿sí? ¿Tenés un bolletí, no? Una butlleta. Una bolleta. Sí. Vale, perfecta. Es importante, tenemos impresoras, tenemos un cuadro maravilloso del padre de una actriz que se ve que trabaja muy bien. Tenemos, ¿qué más tenemos? Tenim nits d'hotel. Tenim nit d'hotel. Sí. Sí. Tenim kits de bellesa. Kit de bellesa. I tenim unes impressores fantàstiques que sortejarem ara mateix. Y unas impresoras fantásticas. Impresoras. Impresoras fantásticas. Comenzarem por las impresoras y después las intrusoras. Vamos a ver. ¿Cojo yo? La mà innocent de Sor Lucía Caram, que triarà la persona que guanya una impressora. Que és el número... La impresora es para el número 65. 65. 65. Qui té el número 65? La impresión esta vez, ¿sí? Al 132. ¿Dónde está? U32. El 132. Están forrados, aquí no necesitan nada. Aquí apareix el 132. Venga, ahora sí, un aplauso. Un aplaudiment. Para el impresionado. Adelante. Sor Lucía, moltes gràcies per aquest gran pollastre que hem muntat avui. Per qualsevol cosa aquí estic per ajudar a la gent, ja sabeu. Ho sabem perfectament i Gràcies estem a encantats. Estàs bé? Vas una mica Estoy coixa. pota coja, sí. Està lesionada. Sor Lucía Cuixà. Ajudem-la a baixar. I ara, en aquesta nit, en aquest espectacle, el tercer acte del Sopart, al Massomoll, una actuació musical. Després continuarem amb el sorteig, però us deixem amb un artistàs que ja el tenim aquí amb la guitarra, està afinant les cordes, i sense afegir res més, Nacho Tarrés. Bé, bona nit. Intentarem amenitzar una mica la cosa. Molt content avui estar aquí participant en aquest projecte i com no, quan aixeca el telèfon la Sor Lucía el món tremola, però tremola perquè això vol dir que ens posem les piles i passem a l'acció. I la veritat és que és un goig veure quan passem a l'acció les persones ens movem i podem ser generoses les unes amb les altres i podem entendre que entre totes ho farem tot una mica millor. I això va una mica aquesta cançó. Segur que tornaran com records impresos dins d'una memòria, idees preses del calaix de la consciència que et donaran el valor
I diu, sí, un altre més i ja està. Va. No sé quina hora és, però és fosc fa estona. És fàcil veure que no hi ets ni un paper, ja poc importa. I poso els peus a terra, vull caminar, necessito despertar en un dia radiant. Encara em queda temps per descobrir tot allò que m'he amagat i que no t'he volgut dir. I corren, corren pels carrers, corren, paraules que no s'esborren, imatges que no se'n van. I ploren, ploren pels carrers, ploren, com gotes d'aigua s'enyoren, aquells que ja no es veuran. Difícil descobrir qui sóc avui, una gota em cau mentre una altra em treu la set. Plou i fa sol alhora, tomba la bala que m'apuntava era la meva i jo mateix em disparava. Ploren pels carrers, ploren, com gotes d'aigua s'enyoren, aquells que ja no es veuran. Els invulnerables, bona nit. Hosti, sí que és alt aquest home, tu. Carai. Sí que és alt, sí. Continuem amb la tòmbola. Aquest sorteig que estem fent d'aquests productes fantàstics. Ara mateix és el torn de 2 productes més que sortejarem de seguida entre tots vosaltres. Què tenim, Jordi? Doncs tenim un lot de cosmètics Mont que si te'ls poses tots junts Sí. et tornes 20 anys més jove. I tenim un collar de joieria Grau, Per on comencem? el collar del Sopart. El collar del Sopart. Una mà innocent, Xavi. No me'n refio de tu. En Nacho farà de mà innocent Primer el lot de cosmètics. pel lot de cosmètics Mont, que és pel número 55. Oh! Qui té el número 55? Mira, mira, allà. Ja venen. Ja venen a buscar aquest lot de cosmètics fantàstics. 20 anys menys, per tant en tindràs 5 quan et posis totes aquestes cremes. Enhorabona. Volem comprovar, si té el 55. Perfecte. Correcte. Davant de notari, aquí tens aquest fantàstic lot de cosmètics. Moltes gràcies, enhorabona. I ara sortegem aquest fantàstic collar del Sopart. De la joieria Grau. Vamos a sortear. Vinga, va. Vinga. Una mà innocent. O un peu. Sor Lucía Caray. Aviam. El 46. 46. S'emporta el collar de la joieria Grau. Número 46, sisplau. Sí, Allà mira, s'aixeca un braç. Tenim guanyador d'un collar, quedarà molt bé, eh? Ara es porta, això. Sí. Sí. Que se'l posi, que se'l posi, que se'l posi. A veure, comprovem el... 46, el collar és Molt per bé. tu, enhorabona, moltes gràcies. I ara una altra actuació en aquesta vetllada pels invulnerables, amb un home que ens fa riure molt, que ens encanta, que és un bon amic i que ara ens farà passar una molt bona estona. En Peyu! Gràcies. Hola, bona nit. Perfecte. Bé, res, ja m'han presentat els companys de la segona hora, jo ho torno a fer perquè sempre m'agrada presentar-me. Soc en Peyu per tots aquells que no em coneixeu. Pels que em coneixeu també ho soc, que és una cosa ben tonta, però sempre m'agrada matisar-ho. Res, molt content d'estar aquesta nit aquí. Sor Lucía Caram té aquest poder com de sempre fer participar... Em sentiu bé, més o menys?
Perfecte. Doncs té aquest poder de fer participar la gent. Jo no em sento gota bé. Per això ho deia. A veure, ara. 1, 2, va. Perfecte. Doncs això, que molt content d'estar aquesta nit aquí, un sopar molt bo, molt agradable tot, la companyia, l'ambient, el sopar ha agradat. He trobat a faltar uns carquinyolis, poder amb el cafè, una cosa així més catalana, no? Més de... A casa, quan fem festa grossa, diguéssim que... Bueno, jo soc molt català, som molt catalans a casa meva. Espera, com ara. Jo ja ho veia, que alguna cosa no anava bé, Vosaltres heu posat molta bona voluntat quan he preguntat si sentia i tots heu dit que sí, però hi havia algú que mentia, evidentment. Falta un tros de cinta, comenta el company tècnic. Un segon, si home, i tant, no hem de fer res més aquesta gent. I no fa gota de fred, a més, vull dir que l'ambient és perfecte. Vale, ara sí, gràcies. Un aplaudiment pel tècnic. Ja està, gràcies, Xavi. Doncs res, això, que el sopar molt bo, jo comentava això, que jo soc català, si em pregunten sempre, Peyu, tu què ets català? Molt català, no? A vegades sempre està massa, poder, no? Que si em fessis tan català, potser estaries més bé, també. No ho penseu a vegades, que hagués nascut a Extremadura i a prendre pel cul, hi ha tanta feina, tants problemes. Però, en fi, doncs això, vull dir que a casa som catalans, ho hem set tota la vida, però catalans de veritat, vull dir que a casa meva el d'en Pujol no està clar que sigui veritat encara, saps, d'aquest tipus de... Vull dir, i de menjar això, carquinyolis, que és el que he trobat a faltar aquí, que bons són aquells carquinyolis, no? Que els carquinyolis, que bons, aquelles ametlles, aquell rosegar, no? Molt bons els carquinyolis, i tous, molt tous els carquinyolis. Una cosa que qualsevol país desenvolupat ho quedarien a la bessura, però aquí, va, i ens ho mengem. Carquinyolis, molt bons els carquinyolis, de veritat. Sí. Saps per què van bé els carquinyolis? Si mai teniu un forat a la paret, en comptes de massilla, carquinyolis primer. Sí, primer carquinyolis i emmassilleu després. Saps què vull dir? Ara queda una paret valenta, paret mestra, no el podeu cardar mai més a terra, Carquinyolis. I el pa de pessic, molt bo també. Tot aquest postre català, molt bo, pa de pessic també. Passa bé el pa de pessic, sense aigua, allò... Pa de pessic me'n recordo un dia que berenàvem amb un amic meu a Osona, al pantà de Sau, i estàvem menjant pa de pessic, n'hi va caure una terra, va xupar l'aigua de tot el pantano. Va quedar un pa de pessic així gros, es veien fins als fonaments del campanar, al pantà de Sau. Pa de pessic i carquinyolis. Melindros molt bons també, melindros, hòstia, si no porteu pas un tiramisú, quin fàstic, no, un colant de xocolata, us vomitaré aquí a terra, no, tràilers de carquinyolis i pa de pessic i melindros, pets de monja també. Molt bons, amb tots els respectes, Sor Lucía, però... Molt bons els pets de monja també. Tot aquest postre català, tot és galetes Birba també, molt bones les galetes Birba. I molt diferents també d'un any per l'altre, com les van canviant, com van... M'agradaria conèixer el departamento de I+D de galetes Birba, que era allà una groga. Veus aquells beneits allà al Mobile World Congress cada any anar-se trencant el cap de tot el món, allà que collons inventen per cardar calés, i mentrestant a Camprodon 11 putes galetes, les mateixes 11 putes galetes, no en van fer ni tots els malparits, 11 galetes, la mateixa llauna, el mateix disseny, 125 anys d'història i multimilionaris. Galetes Birba, molt bé. En fi, no, res, molt content de col·laborar en aquestes gales solidàries. Hi ha sempre qui diu que és més partidari de no, és que aquests cèntims que donem i tal, i això en vez de nosaltres, això hauria de sortir de les institucions, que hi ha gent que tenen més calés, això, el rei hauria de donar aquests calés, el rei té molts calés, que els doni el rei. També pot donar el que vulgui el rei. Sempre aquest imaginari de que el rei cobra massa, no? Cabron, anda que no cobra el malparit pel que fa, no? Bueno, què fa? Què fa? Jo no sé què fa. Mira, Peyu, el rei fa això i això. I diré, vale, llavors 8 milions d'euros cada any a la monarquia espanyola em sembla massa. O poder és poc, no sabem, no sé. Poder és poc. Jo sé que fa això sí, un cop l'any. Perquè ho veus que fa això, no? Que està allà 5 o 6 hores. Que fer-ho 10 minuts s'aguanta, però 5 o 6 hores estiga-t'hi tu així, Això no ho pot fer una persona normal. Això ha de fer una altra persona, vull dir que no... Una persona normal no pot... Per això el càrrec és hereditari, perquè els Borbons tenen un gen, tenen dos, però un dels dos els hi fa sortir un os aquí al cotxe que els hi trava. Saps com els cavalls que poden dormir drets, que se'ls hi trava un genoll i aguanten? Doncs ells se'ls hi trava el cotxe aquí i aguanten aquí, saps? Felip VI. Felip VI. És curt, no? No el trobeu curt? Felip VI, el trobo curt. Felip VI, el trobo curt. Felip VI. Com a nom, no? Vull dir que... Felip VI. Com a nomenclatura monàrquica, del seu pare la tenia molt més llarga, no?
Juan Carlos I de Borbón. Sembla que un nom d'un rei, no, com més llarg, més impressiona. Juan Carlos I de Borbón. Se'ls ha criticat, crec que injustament, a tots dos, tant el pare com el fill. Vull dir que no... Són gent que... Bueno, el pare se'l va criticar molt quan va matar l'elefant i el seu germà, no? De l'elefant. Que a la foto sortia només un elefant, però es veu que en va matar més d'un, que n'hi havia diversos, que... Déu-n'hi-do, que va matar diversos a Botswana d'elefants i tal. Jo, si pogués, mataria el fill, no? Perquè no quedés un elefantet òrfan allà a Botswana, vull dir. Els veig com tímids, no passa res, en principi si no ho rapeges no hi ha perill, vull dir que no... Bueno, si no ho rapeges més aviat si no ho penges a internet, vull dir, mentre ho fem en teatre i llocs així, no acostumen a anar aquesta gent. Lo de treure a passejar l'escopeta ho han fet sempre tant el pare com el fill, vull dir que no... Ara parlo d'aquesta caça més respectuosa, de caça sense mort, diguéssim, de que no... Que ara aquesta caça que està més... És una caça que no és que no arribi a generar mort, sinó que fins i tot en algun despiste ha arribat a generar vida. Res, va, ho acabo aquí, perquè si no... No, estic content, estic una mica de bajón d'energia, perquè normalment abans d'actuar no sopo mai, perquè quan acabes de sopar sempre ve aquell... Jo sempre soc d'actuar i sopar després, encara que sopi tard, hi ha aquesta mania ara que s'ha de sopar d'hora, no d'allò... Hem de ser més europeus, hem de sopar a les 7, hem de sopar a les 7, hem de ser més europeus, és que no sé... Jo puc sopar a les 7, no hi ha problema, vull dir que puc sopar a les 7, no... Ara he de tornar a sopar a les 11 perquè encara de gana, vull dir... A les 7, a mi que sopin a les 7 allà a Noruega o Suècia, que es quedaran de fosc a les 3 de la tarda, vale, que no saps què més fer, o Islàndia, que es quedaran aquell bacallà podrit, que allò sigui quan més d'hora t'ho fotis millor, perquè si ho has de pair dormint et queda't un mal de panxa de Déu, però aquí que fa bon temps, que fos anar a fer unes braves a les 8 del vespre, una terrasseta, que es fa fosc a les 10, i no s'has de quedar a les 7 de la tarda, beneit. Hem de ser més europeus. Oh, és que mira els alemans, que mira, que són més intel·ligents. Els alemans són roses a l'estiu. I van amb mitjons a sota les sandàlies, vull dir que tampoc poden ser cap cosa. No, home, que són molts nens, és que vas a Alemanya, no hi ha ni un paper terra, perquè els llencen tots a l'estiu aquí a la Costa Brava quan venen, els malparits. Els alemanys, sí, home, segurament som diferents, no?, que els alemanys i els europeus, segurament. Aquí anem deixant morir la gent al Mediterrani i mentrestant ens tenen entretinguts mirant el futbol i la telebasura. Això a Alemanya no passa, no? A Alemanya deixen morir la gent igual al Mediterrani, però mentrestant escolten Schubert i llegeixen Bertolt Brecht. Són molt més bona gent, em vas a parar. 6 persones moren cada dia al Mediterrani. Per 365 són 2.190. Més de 400 són nens. O sigui que, no sé si un és més bon europeu per sopar a les 7 o sopar a les 11, el que ens hauria de fer bons europeus és que poguéssim sopar tots. Bona nit. Anem a sortejar una altra coseta, no? Necessito l'ajuda de Sor Lucía Caray. Quan pugui. Cuixam. Hem canviat el nom artístic. Sí. Què ens porta aquí? Esto es un cuadro magnífico. Jordi, cárgale foto. ¿Dónde está Jordi? Si no, el suegro ya verá lo que te dice. Saca el móvil. Vale. Esto es el cuadro de un pintor, del padre, de una gran actriz, es de José María Bertrán. Em sona aquest cognom. Sí. Ve, es un oli de un fragmento del Parkway. De hecho, detrás tienen la foto para que puedan ver de dónde es el cuadro. Es un oli con textura, porque como bien tiene como relieve, ¿vale? Esto en el mercado pues vale, ¿qué debe valer? Más o menos. Això, pel cap baix, 20 milions de dòlars. Per cap baix, muy baix. Entonces vamos a hacer el sorteo. Si no les va con el manchador, no chequen la más, si ven que no les queda bien con la cosa. Si les mola, pues ya lo saben, ¿de acuerdo? Vamos a probar. Anem a fer el sorteig d'aquest quadre del senyor Bertrán. Atenció. Número. Atenció, a ver, compten la casa, ves pensar en el color. 32. Número 32. 32. Aviam. Un oli con colores rimbombantes. 32, va, que no está tan malament, hombre. Què he sentit per aquí? Aquí. ¿Sí o no? ¿Dónde está? Venga, sube aquí, hombre, por favor, una foto. I que s'emporta aquest quadre fantàstic. Pugi. Pugi, hombre, pugi. Sor Lucía. ¿Puede venir Sor Lucía?
A mi padre le haría ilusión tener la foto, hombre. Que estos son unas horas, currándoselo. Aviam, Tan generosa, la foto tan generosa. institucional del quadre. Atención, ara. Jordi, que Perfecte. ya tiene un suegro para toda la vida, Jordi. Vamos. Adelante, pues. Enhorabona. Enhorabuena. Les dejo. Moltes gràcies. Muchísimas gracias a vosotras, A a usted. todos, para luchar contra la pobreza infantil. Yo me voy, que tengo que pasar para comprar nada. Déjalo. ¿Qué van a sortear? Un cap de semana, no se vayan, un cap de semana romántico. Ara mateix. Un cap de setmana en un dels hotels Guitar. Necessitem una mà innocent. Mira, aquí davant. La innocència que remena aquesta glaçonera i n'extreu un número per dir-nos que és el número 64, que és qui s'emporta aquest cap de setmana en un dels hotels Guitar. Número 64, sisplau. No hi és? Que el coneixíeu? Ha marxat? Sí que hi és. Aquí la tenim. Un cap de setmana per tu, en parella, per gaudir dels hotels Guitar. I el que farem ara serà gaudir de la música deliciosa d'un artista que ens estimem moltíssim i que ens encanta la seva música. Us deixem amb la Bet Rodergas. Hola, què tal? Molt bona nit a tothom. No tinc cap mena d'intenció de que us adormiu, però vaig a cantar-vos una nana. I am by your side, everything is alright. Don't worry, 'cause I know we'll be fine. I know we'll sort it out this time, 'cause I'm here to dry your tears, and I'm here to make you smile. And I'm here to blow your fears away. So good night. I am by your side, everything is just right. Don't worry. Good night, night, Moltíssimes gràcies. És un superplaer estar aquí aquesta nit. Moltíssimes gràcies per convidar-me, a l'Àngel i sobretot a Sor Lucía. Gràcies i per molts més anys. Moltes gràcies. Gràcies, moltes gràcies, Bet. Continuem amb el sorteig. Ara fem l'escaparate final. Una mica com l'1, 2, 3. Tenim 6 coses per sortejar. En Jordi és el qui controla el tema dels premis i en Xavi s'ocuparà de buscar les mans innocents. Però ara sortejarem 3 lots de vins i caves Ferrer i Catasús. De què em sona això? No ho sé, però em sona. Tenim una samarreta signada del Barça, signada per Leo Messi, un lot termoestètic i un rellotge de l'any 1954. Per tant, està una mica endarrerit, però no li tingueu en compte que és una preciositat, és una peça de col·leccionista. A veure, la Bet, ens podries fer demà innocent d'un lot de vins i cava Ferrer i Catasús? Endavant. Aviam, lot de vins i caves Ferrer i Catasús pel número 28. 28.
28. De vins i cava Ferrer i Catasús pel número 28. Un aplaudiment per aquest lot de vins i caves Ferrer i Catasús i el seu guanyador. Enhorabona. El 28. Sí senyor. Ets major d'edat? Per tu. Enhorabona. Anem a sortejar un altre d'aquests lots de vins i caves Ferrer i Catasús. Apropem per aquí. Vostè mateix voldria agafar un número, sisplau. Si li toca a vostè, li donaré a vostè. No es preocupi. Però tranquil, que no li tocarà. I estadísticament seria No molt miri, complicat que li toqués amb El ell. número és el 90. Número 90 s'emporta aquest segon lot de vins i caves Ferrer i Catasús. Qui té el número 90? És aquí? Carai! Enhorabona, Enhorabona. Segur que no els has tastat mai, per tant que gaudeixis d'aquests vins i caves Ferrer i Catasús. I un últim lot. L'últim lot, mira, li direm a la Itziar Castro, que serà la següent artista. A veure... De fet, la Itziar tancarà aquest espectacle i aquest sopar. Dame. 104. Número 104 s'emporta un lot de vins i caves Ferrer i Catasús. 104. Número 104. U4, U04, U04. Aquí apareix el número 104. El comprovem. Efectivament. Pere. Ha vingut molt segura, vostè? Sí, molt convençuda i efectivament el número 104. Sí, 104. Un aplaudiment pel número 104. Jordi. Fem la samarreta del Messi? No, encara no. Esperem una mica. El lot d'Hermoestètic. Busquem una mà innocent. Ens apropem ara. A veure, on estan els Ferrer? La família Ferrer i Catasús, aquí. Tenim el Lluís Ferrer i Catasús, que traurà el número És Ferrer. 145. U45. Ui! Ha passat a prop d'aquesta zona, però el 145, qui té el número 145 que s'emporta aquest lot de mesoestètic? Això us aniria molt bé. Us heu de cuidar una miqueta. Felicitats, sí senyor. Mare meva, quina de putingues, que bé que ens ho passarem amb aquest lot. I ara sí, arriba el moment de sortejar la nova samarreta del Barça, aquesta que... Sor Lucía Caram, va, aixequis. Aquesta que ens ha deixat a quadres, signada per Leo Messi. Aviam. Quin número toca, Sor Lucía Caram? 92. Número 92. 092. 92. S'aixeca una senyora, aquí darrere té el número 92, s'emporta la nova equipació del Barça signada per Leo Messi. Un aplaudiment per ella, sisplau. Enhorabona i que la gaudeixis. I acabem amb la joia de la corona, amb aquest rellotge. Tu que hi entens de rellotges i que ets un senyor una mica antic. A veure, està aquí. Any 1954 ha fet el càlcul, ha mostrat 34 milions de minuts. No li vindran uns quants milions minuts més. Mireu que bonic, D'anar. Aquest rellotge, la mà innocent serà en Peyu, justament ara que li estan fent una entrevista. Ai, que bé, Xavi. Que A veure qui s'endurà aquest rellotge de l'any 1954, serà el número... Jo tinc una butlleta, t'imagines que surt la meva? El 102. Número 102 s'emporta aquest rellotge. Tranquil·lesa de Danafi. On el tenim? Un braç que s'agita allà a la distància i que s'apropa a l'escenari perquè s'emporta aquest fantàstic rellotge. Veus que t'ho he dit abans, a la taula, sí o no? Veus? Mira, has fet bé de fer-li cas a en Xavi de comprar la butlleta perquè el rellotge és teu. Enhorabona. Enhorabona. Acabem aquí aquest sorteig i posem la cirereta a aquesta gran vetllada, a aquest gran sopar pels invulnerables de Sor Lucía Caram, amb l'actuació d'Itziar Castro. Acabem. Pels que no ho sapigueu, jo sóc actriu, sóc cantant, bueno, a vegades sí, a vegades no, depèn de la gin tònics que m'hagi fotut.
però sí el que sóc és una mica com la Sor Lucía, agitadora de mena. Tengo haters y también amadores y amadoras por ahí. Però, per acabar això, por todo lo alto, com es mereixen el projecte i tota la gent que ha fet possible això, primer de tot, un fort aplaudiment per tota la gent de Somoll que ha fet possible aquest supart meravellós, per l'Àngel i tot el seu equip. Sisplau, vull que pugeu aquí a dalt. Veniu. Pugeu, que us vegin les cares. Un fort més d'aplaudiments per ells, sisplau, que s'ho mereixen. Pugeu. Escolta, tècnico, podem tenir llum també cap a fora o no? Sí? Doncs fes llums per tothom, que ara ens veurem les cares. Ah, home, si poses una llum que es vegi una mica més que no sigui això, també. Estrelles, també. Un fort aplaudiment per tota la gent dels projectes Invulnerables i a Sor Lucía, que també volem que pugi aquí dalt, sisplau. I a les noies també de la Fundació, veniu. Farem allò que feien el 92, com ha sortit el número de la samarreta, 92, allò de deportistes, bajen del escenario. Doncs igual, tots cap aquí dalt. On estan les noies de la Fundació? Un aplaudiment per elles. Aneu pujant. Anem pujant. Marc Simón de la Caixa també, que fa possible que Invulnerables estigui aquí avui i tots els dies. Un aplaudiment per ell. O sigui, que serem més aquí dalt que aquí baix. Perquè hi ha gent que ha anat marxant, saps? I dius, venen o no venen? Vagi. Marc Simón. O sigui, escolta, allò que... Tu ets el culpable de... Parlem? De parlem no. Un aplaudiment per tots. I què pensàveu? Que això s'acaba aquí? No. Acabarem ballant tots i totes, perquè fa una mica de ferresqueta. La Bet... No, va, sí, és que aquí... A ver, yo os explico. Yo esto lo he hecho con la Maca Carmena, con la Colau. Más, encara hi ets, vine, que esto es lo que sale en Twitter. Això és lo que surt a Twitter. El momento bailoteo. ¿Estás preparada? Sí. Per què? Perquè hem d'acabar com es mereix el projecte. Disfrutant, vivint, gaudint i sobretot perquè a mi fer coses així solidàries em fa sentir feel good! Do you feel good? I feel good. You know that I will. I feel good. Personally, you know that I would. Vinga, tots amunt. So good. I'm getting you. I feel nice. Like a sugar spice. I feel nice. Com la Sor Lucía Caral. So nice. So good. I got you. Ara, mira, tots girats. Remena. When I hold you in my arms, I know that you can run. And when I hold you in my arms, I know that you can run. And I feel nice, like a sugar spice. Back to me. I feel good, and all that I want. So good, so nice, I get a you bato remena, Sor Lucía, remena. When I hold you in my arms, I know that you can run. And when I hold you in my arms, I know that you can run. And I feel nice. Vamos tots para abajo. Vinga amunt, tots de peu. Va, que s'acaba la festa. Pels Invulnerables. So good. I get a you. So good. I get a you. So good. Per Sor Lucía Caram, remena. Shake it, pels Invulnerables. Shake it, el sopat. L'any que ve, aquí un altre cop. Perquè tots ens sentim super bé quan ajudem. Gràcies.
gràcies per fer-ho possible. Pels invulnerables per vosaltres, perquè tothom tingui les mateixes possibilitats. Gràcies i fins l'any que ve.